bones! Avui us plantegem una activitat diferent al que hem estat fent fins ara. Com que portem molts mesos sense fer classes de català, el que farem avui serà un dictat. Intentaré llegir-lo el més a poc possible, però si veieu que al moment de transcriure-ho en un paper us costa perquè vaig massa ràpid, el que podeu fer és anar pausant el vídeo. Molt bé, si us sembla, comencem. 3 dies abans del casament, la nostra casa era plena de familiars que havien vingut de molt lluny. Punt i seguit. Com que amb tanta gentada hi havia massa enrenou, per fer la migdiada després de dinar, en Pere va sortir a passejar. I jo vaig començar a fer l'equipatge plegant els vestits. I embolicant les meves joies en draps fins. Punt i seguit. Uns dies abans m'havien regalat moltes coses en un gran dinar familiar. Un anell ovalat de corall de part de la mare del meu pare, un collaret d'or del meu pare, dues polseres d'or de les meves ties, i una altra cosa també que la tia vella em va donar. Quan no em mirava ningú. Les arracades de corall que havien estat de la meva mare, les que ella havia dit que un dia serien meves. Punt i final. Si us sembla, ara el torno a llegir tot seguit. 3 dies abans del casament, la nostra casa era plena de familiars que havien vingut de molt lluny. Punt. Com que amb tanta gentada hi havia massa enrenou per fer la migdiada, després de dinar, en Pere va sortir a passejar i jo vaig començar a fer l'equipatge plegant els vestits i embolicant les meves joies en draps fins. Punt. Uns dies abans m'havien regalat moltes coses en un gran dinar familiar. Un anell ovalat de corall de part de la mare del meu pare, un collaret d'or del meu pare, dues polseres d'or de les meves ties i una altra cosa també que la tia vella em va donar quan no mirava ningú. Les arracades de corall que havien estat de la meva mare, les que havia dit que un dia serien meves. I fins aquí el dictat d'avui.